El Museu de Vilafamés és un dels museus més antics d'art contemporani en actiu que hi ha a l'estat espanyol. Junt amb el Museu d'Art Abstracte de Cuenca som els dos museus més veterans. A les portes del centenari del pintor Maties Palauferrer volíem que Palauferrer tornés a ser en aquest Museu d'Art de Vilafamés, on de fet ja havia estat amb un bodegó al llarg dels anys 80 i 90. Lo que nos queda de él, aparte de eso que es su carácter, es su manera de ser y es tan importante, son obras como estas. Este bodegón con estos tintes de ese peculiar cubismo teñido con ingredientes de otras vanguardias y que realmente es absolutamente personal y que desde luego va a enriquecer nuestra colección. Una obra de Palauferrer, un artista que a més ha tingut uns valors, ha vinculat els valors del seu art a uns valors de la justícia, de la democràcia, de la llibertat, de la lluita i el treball cap a la felicitat que quadren molt bé també amb els valors del propi museu.